coneixo un altre que s'oblida de les coses perquè rep moltes coses. Sempre rebo, ja ho heu vist, Volia aprofitar i fer un vídeo curt perquè ara estem en directe aquí a Twitch, però després aquest vídeo tal qual l'estic emetent ara a Twitch el penjaré a YouTube també per informar la gent de YouTube, perquè els que esteu aquí a Twitch no esteu a YouTube, els que estan a YouTube no estan a Twitch, no sabeu tota la informació d'una plataforma i de l'altra i de quins són els meus horaris. Els meus horaris han canviat durant aquest confinament, d'acord? Mentre estiguem aquí a casa tancats, perquè ara estem tancats a casa, aquest és el quart dia ja que estem aquí tancats a casa, doncs, i mentre durin tots aquests dies, totes aquestes, no sé, 2 setmanes diuen que seran, però potser jo crec que seran més. He fet un parell de coses. La primera cosa que he fet és que, per si no ho sabeu i esteu veient el vídeo a YouTube, tinc un Twitch, vale? És on te passo la gran majoria de temps, tot i que continuï fent vídeos a YouTube, continuï fent els First Play o vlogs o el que sigui, normalment estic a Twitch fent directes, d'acord? Hem canviat l'horari degut al tema del coronavirus. Quins són els meus horaris actualment, ara mateix? Quins horaris en els que em podeu veure en directe o quan podeu esperar que pengi algun vídeo a YouTube, vale? En directe estem tots els dies fent el mateix horari, sigui dilluns, sigui dissabte, sigui el dia que sigui. Alguns matins faig directe mentre treballo. I dic alguns perquè no sempre. I amb càmera sense, això... allà... A veure, què passa? Que per aquí darrere està la meva parella i el Neo, doncs estan fent altres coses com ara, no? I ella no vol que se la vegi en els vídeos i en els directes i aquestes coses. Llavors, si trobo la manera de que no se la vegi, doncs sí que puc tenir la càmera i em podeu veure mentre treballo. Treballo des de casa i en comptes de fer jornada sencera faig mitja jornada, perquè tampoc voldria estar tot el dia treballant i que la meva parella estigués tot el dia amb el Neo. Llavors, el que faig és de més o menys de 9 a 1 del matí, mitja jornada, unes 4 hores, treballo de lo meu. I mentre treballo, si em ve de gust per que veieu què faig, perquè hi ha coses de programació web que poden estar bé i que potser us interessen, i també perquè mentre treballo podem parlar de qualsevol cosa, hi ha coses que faig que no necessito estar... O sigui, sí que estic concentrat amb la feina, però és algo molt més mecànic i que puc parlar d'alguna cosa amb vosaltres si m'esteu mirant, com ha passat aquests últims dies. De fet, fa 3 dies que ho estem fent, això. La segona cosa és que a les tardes, pels que tingueu nens a casa i no sapigueu què fer, o que vulgueu compartir l'estona amb nosaltres, totes les tardes, ara a partir de les 4, entre les 4 i les 6, totes les tardes, aquestes 2 horetes, estem amb el Neo fent activitats per nens. Aquí tenim una professora, la meva parella és mestra d'educació infantil, i jo sóc monitor director d'esplai. He sigut monitor director d'esplai, tinc la titulació. Som persones que sabem una mica del tema de fer activitats amb nens i de més. Llavors, proposem a tota aquella gent que tingueu famílies, nens petits i tal, que us connecteu al Twitch, al meu Twitch, i que podem fer certes activitats, vale? Ahir vam estar pintant aquest superquadre d'aquí, amb els peus. L'anterior dia vam estar fent sorra cinètica i el que fem és que al final del directe de cada dia posem una votació perquè sigueu vosaltres, els del chat, els que decidiu què farem el dia següent. Tenim, no sé si 7 o 8 activitats apuntades i en podem anar apuntant de més a mesura que anem passant els dies. I els vespres a les nits, entre les 10, les 11 de la nit, ja depèn una mica també de a quina hora se'n vagi a dormir el Neo, de si sopem abans o després, de si mirem alguna sèrie o fem alguna cosa, però bueno, per la nit faig 1 hora i mitja, 2 hores de gameplay de videojoc, que és el que normalment faig en aquest canal. Segurament anirà variant segons les circumstàncies i no sé, hi haurà dies que farem, dies que no, però bueno, això seria lo normal. Excepcionalment, ja sabeu que a Twitch tots els meus directes després queden gravats com a vídeos a Twitch i jo em dedico a retallar-los i a fer vídeos una mica més macos i els deixo penjats a Twitch i després alguns, no tots, alguns els penjo a YouTube. He decidit obrir-los, per tant teniu accés ara mateix, tots, sigueu o no subscriptors, teniu accés a tots els vídeos de tots els directes que he fet aquí a Twitch, que són 300 vídeos. O sigui, teniu 300 vídeos en el meu canal de Twitch que els
els podeu veure lliurement. I hi ha de tot, Hi ha sèries, hi ha jocs random, hi ha vídeos com el directe que estic fent ara, que puc fer gifs? Vitrol, fes el que vulguis, que si voleu i esteu avorrits, entreu als vídeos de Twitch, podeu veure les col·leccions, està super ben ordenat, hi ha, no sé, un munt de col·leccions per sèries de jocs, IRL i de més històries, de programació web també, així que ho teniu tot en allà. 300 vídeos, es diu aviat, però són molts vídeos. Això és el que he fet i estarà temporalment. Mentre duri el tema del coronavirus, tindreu que podreu accedir a tots aquests vídeos que normalment només poden accedir als subscriptors. I pel que fa a YouTube, intentaré, ara que tinc potser una mica més de temps, hi ha algunes hores que tinc temps per editar, intentaré, a banda d'editar alguns vídeos que tinc pendents, com els millors moments dels Oscars, o el que hem fet a Twitch, els millors destacats de Twitch de febrer, tinc alguns vlogs que hem anat gravant fa setmanes, fa mesos, i que no havia pogut editar. Llavors els editaré i els penjaré a YouTube. Igualment, tota la informació, tot el que estic dient ara, ho teniu en aquest post que acabo de publicar fa, no sé, una hora o alguna cosa així, a la meva xeta. Ja sabeu que aquí em podeu recolzar econòmicament a mi i a altres youtubers i streamers. Estem a la xeta i tenim canals, o també a altra gent que fa altres continguts que no són ni vídeos ni directes. Gràcies a tots per passar, gràcies a tots per comentar, i ens veiem d'aquí una estona amb el directe que fem aquest de tardes, així infantil, juvenil, i res més. I si no, si voleu veure gameplay, ja sabeu, a les nits. Així que fins la pròxima. Ciao, ciao. Adeu!